junt amb el desenvolupament de la peça escènica pròpiament dita, també plantegem un taller amb gent major, amb gent gran, que farà Eva Bertomeu, que és una coreògrafa valenciana. Un taller amb ells que no són professionals, són gent del carrer, per a ballar amb ells i després que facin una intervenció en la plaça pública, en la plaça de l'Ajuntament, que és el lloc on anem a fer la representació, perquè és una manera, per una banda, de permetre aquest accés al fet escènic de la gent no professional i, per altra banda, és una reivindicació perquè seran cossos grans, de gent gran, ballant, gaudint i celebrant la vida. I, per altra banda, pensem que és molt important posar aquest tema sobre la taula, parlar d'ell, els nostres personatges, els actors que encarnen els personatges, no tenen cap prejudici al voltant del sexe, ho parlem de manera lliure i ha sigut curiós també el procés de treball perquè els mateixos actors són molt lliures en la seva vida privada i ens han ensenyat moltes coses a la nostra generació.